En la que és la recta final ja del programa volem debatre sobre això, sobre si l'OMS crea alarmisme amb la telefonia mòbil. Els especialistes asseguren que la notícia s'ha de prendre amb molta precaució, però és el cas que, per primera vegada, l'Organització Mundial de la Salut alerta que l'ús dels telèfons mòbils podria ser cancerigen. En la llista de factors ambientals amb risc de provocar càncer hi ha els següents. En un primer grup, el grup 1, productes com l'alcohol, el tabac o determinats aparells de rajos UV, respecte als quals hi ha proves suficients que poden acabar provocant càncer a les persones. En el grup 2A hi trobem, per exemple, els anabolitzants que es fan servir en el món de l'esport, en què les proves no són tan concloents, però es considera que tenen probabilitats d'augmentar-ne el risc. En el grup 2B és on ara s'ha inclòs els telèfons mòbils i on també figura, per exemple, el cafè, perquè l'OMS considera que té alguna possibilitat, també en aquest cas, de ser cancerigen. Hi ha el grup 3 i el grup 4, on hi ha altres productes, però no hi ha prous evidències que hi hagi risc per a les persones. Ens trobaríem en aquest grup 3 i 4, per exemple, la sacarina o els anticonceptius orals. Per tot plegat, nosaltres avui estem preguntant. L'OMS fa alarmisme amb la telefonia mòbil i ho debatem amb Elisabet Cardis, que és doctora en epidemiologia i radiologia del Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental, amb l'Antoni Madueño, que és responsable de Salut Laboral de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres, amb el Marc Bonavia, que és director de Sigmobile, i amb Ismael Bataller, que és membre del grup d'actuacions professionals del Col·legi d'Enginyers i Telecomunicacions de Catalunya. Gràcies, benvinguts per venir avui al programa. I voldríem traslladar la primera pregunta a la senyora Cardis, perquè justament ella ha format part de l'equip de treball que ha pres la decisió d'aquesta nova classificació dels telèfons mòbils. Senyora Cardis, en què es basen per dir que l'ús dels telèfons mòbils podria provocar càncer i que l'inclouen ja en aquest grup de risc? Bueno, la OMS ha convocado una reunión de 31 expertos de 14 países del mundo para revisar toda la literatura científica, toda la información que tenemos de estudios epidemiológicos, estudios experimentales en animales, en células, estudios de mecanismo y también información sobre exposición de la población general y de los trabajadores a campos electromagnéticos de radiofrecuencias. Entonces, hemos en 8 días revisado todo esto de manera muy crítica, muy científica, con todos esos expertos de distintos puntos de vista. Y hemos visto que hay varios estudios epidemiológicos que van en el mismo sentido, indicando que los usuarios importantes y que usan el teléfono desde muchos años parecen tener un riesgo un poco aumentado de tumores cerebrales, en particular de glioma, que es un tipo de tumor cerebral, y de neurinomas de acústica, que es un tumor del nervio acústico. Y sobre todo que este riesgo es más importante para los gliomas en el lóbulo temporal, que es la parte anatómica que tiene más exposición a las radiofrecuencias emitidas por el móvil cuando lo tenemos aquí al lado de la cabeza. Entonces, estos datos epidemiológicos y también unos estudios animales, unos estudios de mecanismo, nos hacen pensar que es posible que haya un riesgo. No estamos seguros a 100%, por eso esta clasificación de 2B, es posible que unos sesgos o unas limitaciones meteorológicas han podido causar esos resultados. Entonces, por eso no podemos decir es probable o es carcinogénico, pero hay bastantes indicios para decir es posible. Bastantes indicios. ¿Qué tipo de vida hacían estas personas? ¿Qué cantidad de horas usaban el móvil para poder concluir esto? Bueno, los estudios epidemiológicos al momento portan sobre poblaciones que han utilizado el teléfono no mucho tiempo. Los usuarios mayores tenían algo como 12 hasta 15 años máximo, pero había muy poca gente que tenía tantos años de uso. Y los que usaban el teléfono en esos estudios hace 12 años lo utilizaban muy poco. Entonces tenemos poca información todavía sobre usuarios de largo plazo desde muchos años. Pero tenemos en este pequeño grupo unos indicios importantes y por esto pensamos que es muy importante decir que hay un riesgo posible. Hay un riesgo posible, la gente aparte se lo está creyendo porque estem veient a més la resposta a la pregunta que estem plantejant nosaltres avui, si l'OMS crea alarmisme amb la telefonia mòbil i l'OMS i els nostres espectadors estan dient en aquests moments que no és alarmisme i per tant donen molta credibilitat a aquests estudis i per tant possiblement també canviaran els seus hàbits de conducta, encara que no sé jo fins a quin punt en aquests moments podem prescindir ja del mòbil, senyor Bonavia. De fet, el telèfon mòbil avui en dia, està clar que tots el necessitem, el portem, però avui en dia també té beneficis
des d'un punt de vista, si vols dir-ho així, empresarial, perquè és una molt potent eina d'estalvi. És a dir, antigament la comunicació que es feia amb els clients podia anar per canals que eren relativament cars, com podria ser fer un establiment de trucada, que evidentment pot anar a parar al mòbil, o enviar una carta. I avui en dia, en canvi, s'aconsegueix reduir els costos que es donen en processos, per exemple, als hospitals, recordant la cita als pacients. És a dir, s'envia un missatge i se li diu, doncs demà té cita amb el metge a les 10. I això fa que el pacient se'n recordi, i això fa que no hi hagi una infermera esperant, això fa que no hi hagi una màquina que val molts diners aturada i que la sala d'espera estigui buida. De manera que el telèfon mòbil és un bon aliat de cara a l'estalvi per a les empreses o per a les institucions. El fet de que durant molt de temps s'ha parlat d'aquesta possible relació causa-efecte entre l'ús del telèfon mòbil i les possibilitats després de patir un tumor o un càncer, això, el fet de que ara l'OMS posi aquest element més d'alerta i que canviï la gradació del tema mòbil en el moment en què fa aquesta classificació, això realment vostè creu que ens canviarà la nostra perspectiva? En el moment en què d'utilitza el telèfon mòbil, m'estic referint. No ho sé, jo recordo, no fa no res, doncs que moltes teulades dels carrers i dels pobles d'aquí eren d'uralita i han passat els anys. A Europa es deia que això era una cosa molt tòxica, que era molt perillosa, aquí seguien posant uralita, seguien aixafant uralita, els nens d'alguns pobles en els que es fabricava doncs, aquest tipus de cosa jugaven amb allò, i resulta doncs, que ara ha passat el temps i és una cosa perillosíssima, reconeguda, que quan tu treus una uralita resulta que has de fer tota una sèrie de processos perquè és molt perillós. Han passat pocs anys. Coses doncs, com el DDT, tòxics de moltíssimes menes, fa uns anys era una cosa que ningú hagués dit res, i ara doncs, tothom ha assumit que és així. Per tant, per sort, els científics van estudiant i les coses canvien. Tot i així, nosaltres no som científics, evidentment, i la nostra opinió va a la línia del tema laboral, no? Que són els riscos laborals, quina és la legislació que hi ha, què és el que diu doncs, el Parlament Europeu, què és el que diu l'OMS, i evidentment seria molt agosarat per part nostra dir si és exagerat, si no ho és, només faltaria. Mm-hmm. Ho és exagerat? Vostè ho troba exagerat en el moment en què no ho podem concloure al 100%? A veure, quan s'aplica una restricció o quan es fa una recomanació, igual que quan es fan normes s'aplica el principi de precaució, quan es comunica s'ha d'aplicar el principi de no generar pànic i no generar desinformació o desconcert. Perquè si s'ha de canviar l'hàbit, com sembla que es voldria recomanar, de quina manera s'ha de canviar? Home, doncs, per exemple, anant amb mans lliures o amb auriculars, aquesta seria una manera d'utilitzar el telèfon mòbil sense cap tipus de problema, no? Sí, porque el problema de la exposición de los móviles es porque lo tenemos muy, muy cerca de la cabeza. Entonces, para el público es la fuente más importante y de lejos de radiofrecuencias. Y si lo alejas un poco, de 2 centímetros, la exposición es mucho más baja. Abans fins i tot havia sortit amb la tertúlia prèvia els riscos que correm en el moment en què estem parlant pel telèfon mentre el tenim connectat a la bateria. Això és un risc afegit? Los riesgos que estamos, que estamos sometidos en el momento en que estamos hablando por el teléfono y a la vez lo tenemos conectado a la batería. Pero eso no añade un riesgo. No. De acuerdo. En principio, no. Claro, si a més estás en una habitación humida, amb riscos d'electrocució, segur, al final, qualsevol activitat i qualsevol actitud portada en un extrem pot portar un risc. Però, evidentment, entenc que no en aquest sentit. Quan jo estic parlant de que canviarem també els nostres hàbits, a la llarga, davant de totes aquestes evidències i de tots aquests estudis, vostès creuen que ens comunicarem molt més a través de SMS o de correu electrònic que no pas a través d'una trucada de telèfon mòbil? De fet, els joves ja cada cop més truquen menys i fan servir més doncs, a l'internet que tenen els seus mòbils o els missatges SMS, de manera que es comuniquen més però truquen menys. I això és una tendència que crec que va pujant. No? Risc de telèfons mòbils, estaria també la xarxa wifi en el mateix nivell de risc? Bueno, los wifis también emiten radiofrecuencias, pero los niveles de exposición para la mayoría de la gente son mucho, mucho más bajos que los de tener el teléfono al lado de la cabeza. ¿Por qué? Porque son unas zonas que circulan por un espai y no están afectando directamente
l'impacte sobre el cervell, no? Hi ha dues motivacions, si em permet. La primera motivació és que els nivells de potència amb els que treballa el wifi són molt inferiors. Un wifi pot treballar de l'ordre de 100 mil·liwatts, com a molt, si compleix la normativa, que en principi hem d'entendre que un equip que està homologat i s'està distribuint ha de complir la normativa. A banda que hi ha una distància important entre el dispositiu que emet i la persona. Entenc que són situacions diferents. En el moment en què canviem de marca de mòbil, hi haurien uns mòbils amb el qual correríem més risc amb uns altres? Habrían unos móviles que serían peores para la salud que otros? Bueno, al momento están publicando, cuando venden móviles, el valor del SAR, que es la absorción específica de energía, de radiofrecuencias. Pero eso no tiene mucho sentido, porque depende mucho de la situación en que utilizas el móvil. Pero lo importante es que los nuevos móviles de tercera generación están emitiendo muchísimo menos radiofrecuencias que los primeros móviles que salieron. Entonces, estamos aumentando el uso, pero disminuyendo también la exposición. Des de fa mesos ja que Comissions Obreres ha demanat la retirada del wifi a les escoles. Amb quins riscos es basen vostès per prendre aquestes, o per demanar això? Bé, en primer lloc, hem demanat que s'apliqui la llei. O sigui, torno a insistir, nosaltres no estem de cap manera ni en contra del wifi, ni en contra dels mòbils, ni en contra de les noves tecnologies, de cap manera. Aquesta demanda de revisió i d'aplicar la llei de prevenció de riscos venia pel fet de la tecnologia a les aules, de la implantació dels ordinadors, de la implantació del wifi, de centres, per exemple, que ens trobem que ja tenien una xarxa de wifi, que els hi hem posat una altra i que, a més, tenen la de l'Ajuntament i que, a més, tenen una antena de mòbils al pati, de mòbils, vull dir, una antena pública, però està marcat dins d'això. Què diu la llei de prevenció de riscos? Que davant d'un risc s'han de prendre l'empresari i, per tant, estem parlant... Mesures preventives. Mesures preventives. Quines són? Nosaltres no ho direm quines són. Això ho ha de dir el servei de prevenció, ho han de dir els científics en aquest cas, han de dir els riscos són aquests, aquests i aquests. I llavors l'empresa ha de prendre mesures. Nosaltres en aquest sentit no diem que es retiri el wifi, diem si el wifi té un risc, doncs s'ha de retirar. Si no té cap risc, evidentment no s'ha de retirar. I llavors el que sí que fem referència és primer a aquesta llei de prevenció de riscos, que ho deixa molt clar, i en segon lloc a certes directives o instruccions del Parlament Europeu, per exemple de l'any 2009 o una molt recent d'aquest mes de maig, que ja diu directament i que recomana als estats membres de la Unió Europea que retirin, i a més ho diu així, que retirin el wifi de les aules i que prohibeixin l'ús dels telèfons mòbils a les aules. Llavors, nosaltres no som ningú per dir si això és dolent, si és bo, si és perillós, si no ho és, però sí que en aquest sentit podem exigir que s'acompleixi la llei que protegeix els treballadors. El fet de portar el mòbil a sobre de la jaqueta o en el pantalón, això també podria afectar, ni que estigués apagat? Cuando el teléfono no emite, cuando no lo usas, pues no emite radiofrecuencias, o muy poco, de vez en cuando. ¿Vostès a títol personal han canviat els seus hàbits o començaran a fer-ho? Bueno, yo lo utilizo con altavoz, normalmente. Sempre amb altaveu. Sí. Com ho farà vostè? Aviam, jo vaig descobrir tota aquesta història arrel de demandes que a mi també hem fet al sindicat. Vull dir, no era un tema que a mi m'interessa especialment. I arrel d'això vaig començar a investigar i realment és un tema que em preocupa. Utilitzo l'altaveu, utilitzo els auriculars i em sap realment greu utilitzar el telèfon mòbil. Realment, si pogués evitar-ho, ho faria. Senyor Bataller? Sí, jo, si em permet, una puntualització al que s'ha comentat anteriorment. En relació al que barrejar mòbils, wifi, antenes de telefonia mòbil... No ho volia barrejar, però ho volia afegir, incloure en el debat, perquè també és un... El wifi també està inclòs en les nostres vides, no? Però tenim molt assumit. Són aspectes diferents, perquè les antenes de telefonia mòbil es va generar un cert alarmisme a primers del 2000, quan es va desenvolupar de forma massiva la telefonia mòbil. A partir d'aquell moment es va posar en funcionament una normativa que exigia una sèrie de compliments de paral·lelepípedes de protecció, i una sèrie de mesures a totes les estacions de telefonia mòbil. L'experiència diu que, en base a la normativa existent, si després canvia la normativa, no hi ha res a dir, però en base a la normativa existent, jo crec que el 99% de les estacions de telefonia mòbil compleixen, i compleixen amb nivells molt per sota del que seria la normativa. Els telèfons mòbils, en les pròpies especificacions dels equips, diu que els nivells d'emissió i d'exposició són inferiors al que diu la normativa. El wifi, ja ho hem comentat. Llavors, evidentment, si surt una normativa que diu, o uns estudis científics que diuen que els nivells han de ser encara inferiors, doncs
endavant, els tècnics no estem en contra d'això. Vostè quin us fa del telèfon mòbil? Porta auriculars? Normalment parla pel mòbil sense auriculars, sense mans lliures, com s'ho fa? Utilitzo el mòbil sempre que puc amb altaveu, també per una qüestió de comoditat, i ocasionalment amb auricular perquè és menys còmode, perquè si et truquen a desconnectar l'auricular costa una mica més de desenvolupar-se. I senyor Bonavia, vostès han notat un augment de les vendes d'auriculars després d'aquests estudis? Bueno, de fet no ens dediquem a vendre auriculars, ja, però en el sector, vull dir. Sí, el sector el que fa és, una mica en aquest context de crisi, el que ha trobat en el mòbil és un aliat. I un aliat en el sentit de trobar una manera d'arribar als clients, o arribar als pacients, o arribar als ciutadans, de forma més econòmica i directa que amb altres mètodes anteriors, no?, de comunicació. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat, però quedin-se encara perquè volem escoltar els espectadors, aquest 82% d'opinadors i opinadores que han trucat al Marc Pérez al 902-010-633 per dir que l'OMS no fa alarmisme amb la telefonia mòbil, i també, lògicament, els que opinen que sí. Marc, què t'han dit? Doncs a veure, fem un petit resum. Ens quedem per això amb una trucada que hem rebut de París, del Francesc, que ens mira des de París, que és enginyer industrial i afirma que l'energia i, per tant, la perillositat de les zones electromagnètiques es venen donades per la seva freqüència i amplitud, que una acumulació d'energia constant no és saludable i, per tant, no creu que s'estigui fent alarmisme quan es diu que els mòbils poden causar efectes sobre el cervell. Al Facebook hi ha moltes opinions, per exemple, l'Aulina, que creu que el que s'hauria de demostrar és que els mòbils són innocus, no que són perjudicials, que els tumors de cervell són de llarga gestació i evolució, i que si esperem una certesa científica, que no cal dir-ho, la indústria mirarà de retardar tant com pugui, potser ja serà massa tard. També la Núria diu que això que anuncia l'OMS no és el primer cop que s'ha dit, que d'altra banda els que ho haurien de tenir molt present són els fabricants de mòbils per millorar la tecnologia perquè no produeixin aquests símptomes de risc. O també hi ha la Maria Josep, que creu que no hi hagi proves evidents, no indica que no siguin nocives, que tan sols vol dir que no s'han trobat o potser que no interessa trobar-les. O el Jordi, que assegura que ja fa molt temps que això se sap, però mentre era un mercat en expansió, diu ell, no es podia dir. Ara que la gent està totalment dependent dels mòbils, ningú no deixarà d'utilitzar-los, que fa 10 anys el mercat no hauria prosperat fins a arribar al punt on estem, diu aquest espectador.